Vos presentem el Gramaixida 5, un quadern de gramàtica valenciana curricular per a quinta primària. Aquest quadern consta de 48 pàgines amb solucionari al final. Amb el Gramaixida, l'alumne treballa en paper i per a la docència vos oferim accés a la plataforma digital escolar per a fer el treball d'aula. Així l'alumne assoleix l'organització de les paraules dins de les frases i altres constituents sintàctics, per a que l'alumne tinga una comunicació efectiva, és a dir, que tinga un sentit que li permeta compartir significats. I per això necessita utilitzar el component gramatical adequat. És un quadern deductiu, permet a l'alumne fer un treball individual en paper. L'alumne s'anirà trobant exercicis d'una dificultat bàsica on s'amaguen les normes gramaticals. L'alumne evoluciona a poc i de sobte es troba un exercici dins d'un requadre lila. I és on l'alumne es demostra a ell mateix que sap la norma, perquè per a realitzar-lo cal que observe els exercicis anteriors i d'aquesta manera deduirà la norma corresponent. Per tant, cal que quan vegeu que l'alumne ha de fer un exercici del requadre lila, recordeu i corregiu les solucions de les activitats anteriors perquè l'alumne pugui respondre correctament observant-los. Fomentem l'autoestima amb exercicis que sabem que l'alumne pot realitzar sense complicació. A més, a cada final d'unitat hi ha una autoavaluació que l'alumne podrà preparar i veure's amb possibilitat de superar el curs amb èxit, cosa que també podrem reforçar amb l'autoavaluació que troba el docent dins la plataforma, on l'alumne podrà demostrar els coneixements assolits. El Gramaixida compta amb una presentació amena, àmplia, amb doble espai entre paraules d'alguns exercicis que li permeten a l'alumne que aprenga la tècnica deductiva de treball i dominar la gramàtica perfectament. Amb l'adquisició del Gramaixida, posem a disposició del docent l'accés a la plataforma, on hi trobareu el quadern de cada alumne per a visualitzar a la pissarra digital, el quadern solucionat per a treballar a l'aula i a la pissarra digital, avaluacions per unitats acabades i documentació específica de docència, amb indicadors operatius i un quadre competencial per avaluar.